Hola, bona tarda. Em dic Martí Vidal. Hola, bona tarda, em dic Ariadna. Hola, bona tarda. Em dic Laia. I avui us presentarem la nostra exposició oral sobre la sanitat a la Roca. Hem fet aquesta exposició perquè estem treballant el projecte de la Roca. Ens cal anar al metge, però no sabem si hi ha, quan hi ha i on són. Per tant, hem hagut de fer una recerca a la biblioteca, a llibres, al CAP i per internet. Hi ha centres mèdics a la Roca. Hi ha 3 centres mèdics a la Roca. A Sant Agnès, a la Torreta i a la Roca Centre. El de la Roca Centre està a la plaça de l'Era, Cap Vicent Papasseit. El nom del metge de la Roca, que li van fer una estàtua de record, el van inaugurar el dia 1 de febrer del 2003. Quants metges hi ha? Hi treballen 6 metges i 3 infermeres. Quines malalties hi tracten? Dentista, podòleg, metge que tracta els peus, pediatre, cura els nens i nenes més petits de 15 anys, llevadura, cuida mares i verdells, i va més. Servei social per a les persones que necessiten ajuda, per exemple, que s'han trencat una cama i busquen cadira de rodes. Metge de família, metge que cura totes les persones. Hi ha farmàcies i ha 2 farmàcies, una papafarmàcia, una herboristeria. On visitaven abans els metges? Els visitaven a casa seva. La gent els visitava allà. Tampoc hi havia infermeres. Hi havia el que deien senyor practicant, ATS. Quin és el metge que es visita més? Quin és el metge que es visita més? El metge de família, visites, medicina de família, pediatria, odontologia, infermeria, treballs socials, podologia, un investigador, altres denominacions. Quines són les malalties medicines que es respecten més? Analgèsic, medicina del dolor, antibiòtic, medicina per les infeccions. Moltes gràcies per escoltar-nos.